Durant tot el matí de dissabte, el pavelló Àngel Guimerà ha obert les seves portes per mostrar als infants les bèsties de foc del Vendrell. En aquesta ocasió, sota la llum del dia, que feia lluir de manera inusual els seus colors i les seves formes. Una oportunitat perquè d'una manera especial els més petits poguessin jugar amb aquestes bèsties que normalment han de veure passat a lluny pels carrers de la vila. Ara, els que ho desitgessin tenien l'oportunitat d'acostar-s'hi tant com volguessin. En aquest espai, desenes de nens i nenes han participat també en una gincana en la que bèsties i canalla han compartit tot tipus de jocs. I ja a la tarda el pavelló municipal s'omplia amb la música de l'espectacle del Club Super 3, titulat Superaventura. Cal tenir ull de precisió i veure-les venir. Ho enteneu? Veureu que tinc raó. Abans que tu ho faré jo, no hi ha premi pel segon. Si voleu jugar a mi... Un espectacle musical que va aconseguir reunir centenars de persones, moltes d'elles canalla, desitjant gaudir dels seus protagonistes. Però ni el Joc-i-Rama ni les activitats infantils han acabat. Aquest mateix dimecres hi haurà un taller infantil al Centre Cívic L'Estació, de 10 del matí a 1 de la tarda, organitzat per la Ballaruga. A la tarda, inflables a la plaça de la Sardana de 4 a 7. L'endemà al matí es repeteix el taller i s'hi afegeix a la tarda una sessió de cinema a l'Auditori de l'Escola Municipal de Música Pau Casals, amb la projecció de Floquet de Neu. Divendres de 10 del matí a la 1 de la tarda, un nou taller, en aquest cas organitzat per l'agrupament Escolta Tant Com Puc, i a la tarda, inflables de 4 a 7 a la Rambla Josep Canyes. I per acabar la setmana i aquest tour del Joc-i-Rama, el dia 5 de gener, de 10 del matí a 1 de la tarda, la Comissió de Cercavila organitzarà al pavelló Àngel Guimerà l'activitat Viu una cercavila nadalenca.